Molt bona nit. Si ens esteu mirant des de casa vostra, no sabeu la sort que teniu, perquè aconseguir això, les claus d'un pis, cada cop és més difícil i més car. Hi ha opcions habitacionals alternatives. Per exemple, una escletxa d'esperança són les cooperatives d'habitatges. Però, Antonio, els plans urbanístics, què? Doncs a Barcelona hi ha diversos plans urbanístics en marxa, però hem triat un que, per la seva afectació polèmica, és molt destacat, el de Vallcarca. Perfecte. I, Oriol, els habitatges prefabricats són part de la solució? Bona nit. Avui sabrem si s'han de dir prefabricats o no, de quina manera s'han de dir, i veurem que a Europa fa anys que es fan servir. Molt bé. Bona nit, Bona nit. Brigitta, que m'han dit que t'has fet amiga d'uns ocupes. Ai, molt bona nit a tothom. M'he fet amiga, bueno, he empatitzat, que es diu, no, nen. Però jo us portaré un tipus d'ocupa, però molt artístic. Molt bé. I, Quim, els locals que es converteixen en habitatge són molts, pocs? Home, hi ha 30.000 locals buits a Barcelona, o sigui que potser és una bona opció. Hauríem de mirar-ho. Molt bé, déu-n'hi-do, eh? Són opcions que no solucionen el problema, que és l'especulació. Però per a molta gent, ara, avui dia, són les úniques alternatives. D'aquí unes setmanes parlarem d'altres aspectes relacionats amb els immobles, com ara la gentrificació, perquè de l'habitatge se'n deriven tants temes que no ens cabien en un únic programa. Engeguem ara amb una pregunta ben senzilla. Viuríeu en un local? Si no tingués res, possiblement sí. Estic acostumat al pis, no? Però, clar, una persona, en les circumstàncies que li pot donar la vida... En principi, no em sembla malament que un local que estigui desocupat s'aprofiti per fer una vivenda. El que passa, que jo també trobo que és molt trist, que s'hagi d'arribar a buscar locals amb pocs metres, sense finestres, o unes condicions pitjors que les d'un pis normal. Considero que és una opció bona, perquè d'alguna manera el que fan falta són habitatges, i sobretot habitatges amb un lloguer assequible, i perquè tothom tinguem com un lloc on viure. Això, antigament a la ciutat hi havia tot de petits tallers, bueno, que tenien vivenda annexa i la gent vivia al costat del taller a planta baixa, i per què no es poden reconvertir si estan locals buits? Quan es fa això, normalment hi ha molt més soroll als carrers, molt més canvi de gent que no coneixes. Clar, com no juguen per fer el que és el tema de negoci, doncs els tanquen i es reutilitzen com habitatges per a la gent, evidentment, no? Hola, bona nit. Bona nit un altre cop. I visqueu on visqueu, que ni ho sé ni m'interessa, vosaltres sí. Visqueu on visqueu, podeu participar al programa ara mateix amb el Facebook o a través del Twitter, que va molt calentó. Després us comentaré unes cosetes sobre aquest tema, amb el hashtag Codi de Barris, o, si no, amb el WhatsApp del telèfon del programa. Com aquest missatge que hem rebut, i em sembla que ve a col·lació del que parlarem ara, perquè és una veïna d'Horta que al Messenger de Facebook ens ha dit: els locals buits, no es podria fer alguna cosa per fomentar el seu ús per part de gent del barri? Comerç local, economia social, economia d'inclusió, educació, locals per artistes... Uri, una mica anava més pel tema comercial i de barri, però sí. es poden fer altres coses, oi, amb els locals? Sí, avui hem començat preguntant per si viuries a nou local. Això per què ve? Doncs perquè la Unió d'Entitats Retail de Catalunya, que són retail, són el comerç que ven al detall, per tant, el comerç que ven als ciutadans. Van fer un estudi i van veure que a Catalunya hi ha 30.000 comerços tancats. Ells el que proposen és que una part d'aquests comerços es converteixin en habitatges. Ens ho explica el vicepresident de Retail Catalunya, Salva Vendrell. Nosaltres el que entenem és que en un entorn comercial o en un eix comercial és preferible tindre un local ocupat com a vivenda que no pas tindre el local buit. Aquell local buit dona inseguretat, aquell local buit... El propietari, evidentment, no li dona un rendiment econòmic. Diguéssim que tot l'entorn comercial, el perdre el local comercial, no poder-li donar un altre ús, com a vivenda en aquest cas, també perd dinamització comercial. Al final el que fem és desertitzar una zona. I ara, en relació també als locals habitables, ens fan un crit d'alerta, perquè si arriba un especulador a una zona i es fa amb tots aquells locals... malaguanyats.
Evidentment, el que hem de vigilar és que aquests locals que quedaran buits i que, per tant, els hem de destinar a vivenda, tinguin un ús adequat. No podem fomentar més especulació, no podem fomentar el fet de que un fons voltor, per exemple, doncs es quedi amb totes les plantes baixes d'un barri per tal després poder-les comercialitzar a preus més elevats. És a dir, el que hem d'intentar és que aquests locals comercials, als quals els hem de donar un ús, diguéssim, correcte, estiguin, si cal, gestionats públic o privadament, de tal forma que puguem donar, és a dir, puguin tindre finalment el servei desitjat, i és que puguin ser ocupats per gent que en molts casos doncs no tindria la possibilitat de fer-ho. A veure, companys, estem parlant de convertir un local en vivenda. Sabeu com es pot convertir o quin tipus de local es pot convertir en vivenda? No, quines no. característiques per tenir cèdula i perquè puguis empadronar-te? No. Doncs mireu, segons l'ordenança de Barcelona, també la llei catalana, parlarem de l'ordenança de Barcelona. Veureu ara unes infografies que us hem passat. Són alguns dels requisits que es necessiten per poder reconvertir un local en vivenda. Com a mínim 36 metres quadrats de superfície. Però, a més, ha de tenir finestres de ventilació a totes les estances principals. A més, ha de tenir un espai destacat de roba que sigui exterior i que no tapi la llum als veïns. Ui. Això es complica, eh? Ja és massa. Difícil. Ens va fer molt difícil, sí, perquè sí. Imagineu-vos un local que tingui aquest espai. És que un local que tingui aquest espai. Finestres és molt difícil. Jo he anat a veure... Es poden construir, depèn del local. Jo he anat a veure pisos, que eren pisos de debò, que no complia res d'això, eh? I n'hi ha, però no segurament tenia ni finestres, no té cèdules d'habitabilitat. Un altre requisit, entre edifici i edifici, el carrer ha d'haver-hi 3 metres de distància. Fem un carrer més complicat. Per tant, un carrer molt estret no et donaria, no podries fer aquesta conversió. I, a més, ha de tenir conductes de ventilació i tubs d'extracció. A més, no es pot fer reconvertir-lo si en aquesta zona no es poden augmentar el nombre d'habitatges. Tot per això, tant, està complicat. Clar. Tot això és imprescindible perquè un local pugui ser habitable vivenda. Tinguin una cèdula d'habitatge. Convertir-lo en un lloc habitable, per exemple, que tinguis llum, que tinguis doncs, un lloc per viure, clar. Clar, ara em quadren moltes coses, perquè ara sentirem a la portaveu de la PA, la plataforma d'afectats per la hipoteca, exacte, i ella ens avisa d'una situació que, clar, és estranya i fa que els veïns es quedin amb un llim, amb una situació molt de desemparats, directament. Què passa? Ells entren a habitar un indret, no diré quin, els pugen el lloguer, de cop i volta no poden fer front a aquell lloguer, no el poden pagar, els fan fora, volen entrar a la mesa d'emergència, i què passa? Que s'adonen que no poden perquè no estaven empadronats allí, perquè aquell indret, aquell local, no tenia la cèdula d'habitabilitat. I és condició sine qua non estar empadronats per poder entrar a la mesa. A la PA de Barcelona ens han arribat famílies que estaven en situació d'emergència habitacional, estaven visquent a la seva llar i una vegada que no podien pagar la seva quota del seu lloguer, s'han vist doncs, que aquests habitatges on vivien doncs, eren locals o oficines. Aquesta situació el que ha esdevingut és que un cop que han arribat a la PA, se l'ha assessorat i han anat doncs, al circuit no?, de l'administració, s'han trobat que justament per no tenir cèdula d'habitabilitat no podien accedir a la mesa d'emergència, és a dir, que es quedaven desemparades i sense alternativa habitacional. Doncs ara parlarem del tema del desnonament i escoltem el testimoni de la Nàdia, que no deixarà indiferent a ningú. Estoy muy preocupada porque tengo dos hijas, tengo marido, somos 4 personas y me veo en la calle porque voy por el tercer desahucio y veo que la mesa de emergencia, como se pone que es mesa de emergencia, no hay una solución, porque estoy 9 meses en mesa de emergencia y no me han dado ninguna solución. Cada mes que voy me dicen que estoy lista de espera, pero que no hay vivienda y que hay mucha lista de espera muy larga. Quiero que me adjudiquen un piso de la habitacha porque quiero pagar, no quiero estar cada día con el miedo que tengo encima de que me van a echar de mi casa y quiero tener una vivienda digna con mis hijas, poder pagar y estar tranquila y dormir tranquila. Aquesta declaració, sí, la vam gravar fa unes 2 setmanes al barri de Sants. Ella va venir amb la plataforma d'afectats per la hipoteca, però aquesta mateixa setmana, dilluns, el centre obert L'Esquitx, que està a Ciutat Vella, ens va avisar que hi havia una mare amb 2 criatures i el seu marit doncs, que no tenien feina i que estaven a punt de ser desnonats. Vam quedar amb ella ahir i quan la vam veure vam dir: ostres, ets la Nàdia, que fa 2 setmanes ens vas explicar el teu cas. Durant aquest temps ha tingut 3 intents de desnonament.
que ho ha frenat gràcies a l'ajut de veïns i també de diferents entitats. Ara la seva situació s'ha complicat molt, perquè li volen tirar endavant per part d'un jutge un desnonament obert, que vol dir que es fa sense previ avís. Imagineu-vos, ella quan surt per anar a deixar els nens a l'escola no sap si quan tornarà a casa hauran entrat i no la deixaran entrar més. Un desahucio abierto es que te ponen una quincena, por ejemplo, de 1 al 15 o del 15 al 30, no te dicen la fecha, vienen como tres cuadras, cerrajeros y te echan a la calle. Tengo dos hijas menores, una de 10 y una de 7. Yo, por ejemplo, si llevo a mis hijas al colegio y no sé la fecha ni nada, puedo venir a casa, volver a casa y encontrarme con la puerta cerrada y muchas escuadras, con todas mis cosas ahí metidas y me puedo encontrar en la calle. La Nàdia és el número 80 de la llista per accedir a un habitatge d'emergència, el número 80, alerta. I clar, aquesta vida que té ella i tota la seva família, que està penjant d'un fil, la fa tenir una ansietat i una falta de son horroroses. Hay una lista de espera de 79 personas, que yo soy el 80. Y yo le comento, si llega el desahucio abierto y yo tengo vivienda, que me veo en la calle con mis dos hijas. O me, es que yo una pensión por el tema de mi hija, que está con discapacidad, y el problema que tiene ella en el colegio y todo, no puede ir a una pensión al albergue. Me voy a ver en la calle. Y de la rabia, pues, tengo mucha rabia dentro. De que no se haga nada con esto y de que me voy a la calle. Porque yo no estoy... Yo quiero una vivienda digna. Es que una vivienda no es un privilegio, es un derecho. Y yo no me niego a pagar un alquiler. Yo quiero pagar un alquiler para que mis hijas tengan un techo donde estar. Bé, estarem en contacte amb la Nàdia fent seguiment del cas per intentar que es resolgui el més favorablement possible per ella i la seva família. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Sí, sí, sí. Ara passem a parlar d'un col·lectiu que es l'ocupa, que està un pelet estigmatitzat, però sé que n'has conegut uns quants de molt simpàtics. I t'he de dir que quan hem sortit al carrer a preguntar a la gent què li sembla això de l'ocupació, en general estan bastant d'acord que està prou bé, tret de quan són pisos de particulars, perquè, clar, com diria aquella, sus dineritos les costaron. Sobre l'ocupació opino que, bueno, jo trobo bé, perquè si hi ha bancs que es queden pisos i aquests pisos es queden buits, si hi ha alguna família, pues, també és el meu cas, que jo no puc pagar un lloguer de 1.200 euros, ostres, pues, que es fiquin als pisos buits i que negocin amb aquest banc un lloguer social. La solució no passa per ocupar ni locals ni pisos, sinó per que les institucions busquin solucions dignes per a famílies desnonades. Yo conozco personas que han fuerza de mucho trabajo han conseguido un piso para su vejez, su jubilación, y se les ocupan y no lo veo nada bien esto. Que todo el mundo tiene derecho a vivienda, pero también todo el mundo tiene obligación a trabajar. Yo pienso que sempre que sigui un ús que és social i pel barri i obert, jo crec que jo estic d'acord. Ai, va, una mica d'alegria, de positivisme, vinga. Perquè, clar, jo era una desconegudíssima del tema Ocupa, però, clar, és que aquest, en aquest sentit, és la Conejera, que és un espai del món del circ, que és una ocupació artística. On estan? Això estan en el barri de la Clota, que és aquest barri meravellós que em té el cor robat, i és una casa ocupada, però es fan coses molt artístiques. Bueno, és personal, eh? Mireu, mireu. Estic encantada, però clar, és que no sé ni on estic. Hola, muy buenas. Estamos en la Conejera. Somos una pequeña comunidad de artistas callejeros, artistas de circo. Vosotros sois Movimiento Ocupa, pero artístico. Claro, hay otros que son más políticos, sí. Cada uno se mueve de diferentes maneras. Sí. Nosotros pues vamos por la vía artística. Este sería el espacio que abrimos cuando hacemos eventos, ¿no? Pues aquí tenemos un escenario, oh. Tenemos pues todo el equipo de música. Porque esto está abierto a todo el mundo. Cuando abrimos para eventos, sí, luego hay una parte de la casa que es donde vivimos, que es un área más particular. ¿Cómo os autofinanciáis? Reciclando, mucha gente nos ha donado material, a través de los eventos recaudamos algo de dinero. Yo creo que la idea es la autogestión, ¿no? Autogestión. No esperar que te lo den y uno hacer por sí mismo, ¿no? Claro. La televisión es cultura, ¿eh? Ya lo veo. Aquí ya lo ves, ¿no? Y aquí, como puedes ver, miramos mucho la tele. Sí, es la bomba. ¿Qué hacen hoy de la televisión? Ah, mira, Tom Sayer. Tenemos una personalidad propia. ¿Y esto podéis estar aquí durante mucho tiempo más? No, infelizmente no. Infelizmente ya estamos en un proceso de desalojo.
y la verdad que ya no sabemos cuánto más esto puede durar, pero es muy probable que este año nos echen de acá y tendremos que ir. Mira, tenemos aquí a Pili y Mili. Ahora parecéis guiñoles, ¿no se llama guiñol? ¿Quién es el propietario de esta parcela o esta casa o esta finca? Pues, por lo que hemos enterado, es una compañía de urología. Esto es para mearse. Son cosas así extrañas que pasan. ¿Porque van a hacer pisos o van a restaurar esta preciosa casa? No, creemos que lo van a tirar y van a construir algo nuevo. Una casa emblemática del barrio, la casa del Buda. O muchas veces lo derrumban y se queda el espacio abandonado por más años hasta que algún día resuelven construir. Eso ya ha pasado a muchos lugares parecido a esto. Un referente que ha sido La Macabra en el Poblenou. Sí. Pues si pasas por ahí adelante, hasta hoy no han construido nada. Nada. Y en su día era un referente para el circo en Barcelona. Yo esto no lo veo justo. Ni normal. Ay, madre, este es el Gaddafi, se llama, ¿no? Al Bin Laden. Lo que tiene que hacer una, ¿eh? A ver, vamos a pasar por aquí. Ay, que me escoño, claro. Toma, guárdala, nena, que me da miedo. Que esto no trae suerte. Y a las balaustradas, que no se pierdan, ¿eh? Es una maravilla, ¿eh, nenas? Ya. Claro, la pena es que si os tenéis que ir, porque bueno, es muy difícil, habéis cogido cariño a una cosa que no es vuestra. Y claro, ahora ¿cómo? Es que mentalmente a mí me está costando ahora. Es que yo os he cogido cariño a vosotras y a ti. A él le he cogido otra cosa. He cogido amor. Por suerte, siempre, cualquier espacio que abramos nuevo, le seguiremos dando el amor necesario la energía para hacer que sea nuestra casa. Qué bonito, mira, es que estoy emocionada. Madre que os parió. La conejera. Ah, i us ho he dit o no, nens, que seria una cosa molt especial. Doncs després continuarem amb la conejera. Però, nen, què tenim per aquí? Ara no, ara conejera no. Ara ve un analista que en 30 segons us parlarà de tot aquest tema de l'ocupació. Un expert, però sense màsters ni res. Los pisos están por las nubes, que hay gente que ya se mete porque no encuentran otros remedios, son gentes que están en la miseria, han estado trabajando toda la vida, los echan de las empresas, y la verdad que esto, si continúa así, es una sociedad, pues, como dicen en mi tierra, de campacotilla. La veritat és que sobre el tema ocupació hi ha opinions de tots els tipus, molts tipus d'ocupació, també. M'acaba d'arribar una mateixa a WhatsApp que ens diu lo que no podem fer són els ocupes que no saben viure. Lo que no poden fer són els ocupes que no saben viure en comunitat, ho trenquen tot, ho embruten tot, són molt incívics. Aquest és el tipus d'ocupació que no ens agrada en general, no? A ningú ens agrada un veí cívic incívic, sigui ocupa o no, un incívic no ens agrada a ningú. Més, perquè depèn d'on visquis, potser et toquen uns veïns o potser uns altres, no sempre hi ha sort. El Toni ens envia aquest missatge, diu, por suerte, no todas las comunidades tienen un vecino que le da por tirar algún papel al suelo o hacer algún que otro pequeño desperfecto en el mobiliario. Re, ara ho veureu, és re. Un petit desperfecte, dos o tres paperets... Què serà, què serà? Lo més normal. Què és? És una comunitat de veïns, és un portal d'escala. I una galleda plena de brossa en el terra. Això és el que parlàvem de l'incivisme, no?, una miqueta. Sí. Però hi ha temes més seriosos. I a veure si des d'aquest programa podem ajudar una miqueta a donar una miqueta de veu a un matrimoni que ho està passant bastant malament. Estan afectats pel Pla del Bon Pastor. Són aquestes cases que podeu veure aquí al Facebook, aquestes cases barates que ja n'han tirat la meitat. Em sembla que ja van per la quarta fase. Jo diria que els que queden aquí deuen ser tercera i quarta o quarta fase. Doncs, clar, aquí encara viu el senyor Marcos, que té 76 anys, i és de la quarta fase i encara està esperant que li donin un pis, com molts d'altres. Però el problema és que ell està fotudet. Ha tingut 3 ictus, té una malaltia pulmonar, no pot caminar, no pot gairebé parlar, i té molta humitat a aquestes cases. Són molt humides, perquè els fonaments eren un desastre. Està esperant, com tothom, com tots els veïns, que li posin en un dels pisos que ja van fer per reallotjar, i el que s'està demanant, també des de les associacions de veïns i tal,
que, sisplau, que si poden fer alguna cosa per posar el senyor Marcos mentre espera el pis que li pertocaria en un dels pisos que saben que estan buits d'alguna de les fases d'aquestes de reallotjament. Accelerar el procés, perquè sí, perquè és que si no, no arribarà el senyor. Sí, sí. Nosaltres hem preguntat, oi, Uri? El districte de Sant Andreu, de moment, va ser ahir la tarda, per tant, de moment no tenim resposta. La setmana que ve, si en tenim, us la donem. Esperem resposta i la traspassarem al senyor Marcos, esperem que millori la seva situació. Bé, ara marxem a Sirius, que és un centre per a l'autonomia personal. És un centre que depèn de la Generalitat, està al Maresme Fòrum. I en què consisteix? No és una botiga, és un centre on tu pots anar a provar estris, jeans, maquinàries, coses que un dia tots segurament necessitarem a casa nostra per fer-ne un millor ús. Qui ens ensenya tot això? Xavi Duà. Hola, Cote, que estàs a casa? Hola, Xavi. Hola. Hola. Ostres, què és això? Una porta? Pues una porta, un automatisme. I aquí teniu més coses per poder fer accessible la casa? Bueno, de fet, és aquesta la nostra feina, no? És assessorar en les dificultats que tu trobes en el dia a dia a casa teva, no? I assessorar perquè tu puguis fer-ho d'una manera més fàcil. Pues nosaltres li oferim solucions a través de productes de suport o d'adaptacions de casa seva per això, per millorar la seva autonomia. Perquè és un lloc d'assessorament, no és una botiga, no? Exacte. Que la persona pugui veure'ls, provar-los, ensenyar que existeix mobiliari amb regulació d'alçada, que el mobiliari de la cuina ha de permetre l'accés a les teves cadira, cames, clar. No? Si la persona va en cadira de rodes o si la persona ha de seure per cuinar. Mira, grues, cadires, grues de transferència... Aquí, Xavi, veus una pica de lavabo que està lliure per sota i, per tant, permet l'accés en cadira de rodes. Saps què m'ha passat a mi alguna vegada? Que he anat a un lloc on no hi havia cadira. I m'han dit que si em dutxava amb la meva cadira. Dic, home, tu te dutxes amb les sabates posades de carrer? És important de l'espai de l'exposició doncs que intentes també simular com és a casa teva. En el Sirius tenim diferents departaments. Una és l'àrea d'accessibilitat, portat per arquitectes, l'altra és productes de suport, portat per terapeutes ocupacionals, i l'altra àrea seria l'AUTAC, que són els especialitzats en comunicació alternativa. Bueno, us interrompo, que teníeu aquí una visita... Teníem aquí una visita d'una família que està mirant pels seus pares. I quina dificultat tenen? Bueno, les transferències. Els costa molt ja, sobretot amb el Miquel, sortir del llit i passar la cadira de rodes. També és veritat que ens hem d'adaptar a la situació de les persones. Si el Miquel no pot venir, el que farem és donar el màxim d'informació als seus familiars i empoderar-los el més possible perquè ells també puguin prendre una decisió. La grua de sostre és un molt bon exemple de lo important que és poder-ho provar en un centre com el Sirius. Perquè a casa és una instal·lació que et quedarà ja fixada. I primer hem de provar si la persona realment li fa el servei que necessita a casa seva. Sí, de manera que quan demani a l'empresa instal·ladora que s'ho col·loqui, puguem assegurar que realment li farà el servei que li cal. Les persones amb molta discapacitat, amb molta dificultat motriu, necessiten fins i tot sistemes de comunicació alternatiu perquè no poden parlar o no poden escriure. Ella està escrivint amb un sistema, vale? amb un ratolí de cap, vale? El té posat aquí en el front i la càmera, aquesta càmera capta aquest ratolí i ella va triant les lletres per anar configurant la frase. Trobar el millor sistema perquè es pugui comunicar, donar-les la informació d'on ho poden adquirir, fer el seguiment del cas, resoldre's les incidències que hi ha. És un servei gratuït del departament. Moltes gràcies, eh? A tu. Bona nit, Antonio. Com Hola. Estem? Bé. A veure, de quin il·lustre desconegut relacionat amb l'habitatge ens parlaràs avui? Doncs un il·lustre que és molt conegut i, a més, molt fresquet, perquè ve en banyador. Tenim una fotografia de tres il·lustres conegudíssims, desconeguts, que van intentar canviar el món de l'habitatge a Barcelona. Mira, que pinxo va el senyor Le Corbusier, un dels arquitectes més famosos de la història, rodejat de dos catalans, l'Antoni Bonet, que és l'autor del Canòdrom. Quina fotografia, no? Sí, la fotografia, bueno, com hi arriba la primavera, hem pensat que una mica posar tres arquitectes en banyador pues, relaxava, no? Un era l'Antoni Bonet i l'altre, evidentment, en Josep Maria Sert,
tots aquests tres personatges van, durant els anys 30, imaginar una Barcelona en la qual l'habitatge fos radicalment diferent del que era a la ciutat i del que és ara. Els dos catalans formaven part del grup Gatpac, que, per si no ho coneixeu, era el grup d'arquitectes i tècnics catalans per al progrés de l'arquitectura contemporània, Gatpac. I va ser un grup que es va plantejar les qüestions, per exemple, de la vivenda dels obrers, de la ventilació, de la capacitat d'absorbir la població que tenia la ciutat de Barcelona, i ho van fer a través d'una marcianada, perdoneu, genial. Hem vist unes quantes, eh? No? Sí. Hem vist unes quantes. Una marcianada genial, que era el Pla Macià. Podem veure imatges. Aquí tenim el que volíem fer. Era... això són illes, quatre illes de l'Eixample. Una illa d'Eixample són 100 metres, aquí eren de 400 metres. Aquí veieu darrere del Montjuïc. Montjuïc, mira, volíem fer un aeroport a sobre de Montjuïc. L'aeroport era aquí. Sí, i el, desplaçar el port cap a, cap a passat Montjuïc, cap a Castelldefels, per fer un gran port industrial. Com veieu, aquelles illes immensament grans eren idea de Le Corbusier, i aquesta, aquest diorama es deia la Nova Barcelona i va exposar-se al metro, al subterrani del metro de Barcelona de 1934. Aquí tenim imatge d'aquest diorama perquè veieu com imaginaven aquesta Barcelona amb tres gratacels a la vora del mar i amb aquesta reinterpretació per part de Le Corbusier del que era la trama de Cerdà. Podem veure uns diagrames que va fer Le Corbusier. Aquestes interessant perquè deia una maison, un arbre. Arbre. És a dir, una casa, un arbre. Això està bé, avui en dia molta gent ho compraria. La cosa de que cada edificació havia de tindre un corresponent verd era molt important. I aquí veiem el diagrama, el que es deia l'air redant de la següent fotografia. Aquí teniu les trames d'aquestes sinuoses que feia Le Corbusier. Aquestes línies serien blocs de pisos i, com veieu, a cada bloc de pisos li corresponia un jardí per davant i per darrere. Era una adaptació. A la part baixa de la il·lustració veieu la trama de Cerdà. Sí. Veieu els quadradets? Sí. Aquest seria l'Eixample. I veieu la mida desproporcionada que Le Corbusier es plantejava per crear aquesta gran ciutat-jardí, aquella gran assemble, les grans edificacions que després, als anys 60 i 70, es van... diguéssim, mal interpretar, com per exemple a Montbau, a Barcelona. I que a l'Eixample no es va fer, i que no, ara s'intenta no. recuperar l'interior d'illa de l'Eixample per fer-hi zones verdes, com se solia haver pensat. Exacte. De fet, tots aquests plans, als anys 34, no es va arribar a fer perquè la guerra, evidentment, ja va trencar qualsevol possibilitat de fer-ho, però sí que es va arribar a construir alguna cosa d'aquestes idees del Gatpac. Tenim aquesta casa, la Casa Bloc. Aquí tenim imatges d'un pis que s'ha mantingut amb el mobiliari original que volien per la Casa Bloc, que està a Sant Andreu. Quin era la... Veieu que és un piset normal, però penseu que les condicions de vida dels obrers eren absolutament tremendes en temes d'habitatge. I això el que mireu, una pica, un lavabo, dos pisos, habitacions, diguéssim, ventilades, era una autèntica revolució. De fet, aquest pis es va construir gràcies al que es deia el comissariat de la Casa Obrera, que encarrega en Cert, en Torres Clavé i en Sobirana, aquesta mostra, aquest pis bloc. Podem veure algunes fotografies del pis bloc? Aquí tenim, mira, tal com era, efectivament. I aquí amb el Cerdà, ai, el Cerdà, perdó, amb el Macià, presentant la maqueta. Al tanto, l'home que està a l'esquerra. Quines ulleres negres, no sé, però fot molta por, aquest senyor. No sabem qui és, però sembla una espia d'aquests de pel·lícula. El cas és que tant el Pla Macià com la Casa de Bloc té molt a veure amb aquesta idea d'higienisme i de ventilació. Tal era la cosa que volien fer una ciutat de vacances a Gavà. Podem veure imatges sobre aquesta ciutat de vacances? La ciutat de repòs i de vacances. Com era això? En lloc d'anar als hotels, que els obrers tinguessin aquestes casetes, que eren, a més, de lloguer i que eren desmuntables, podem anar veient imatges de com era. Això per anar de vacances. Sí, era com una mena de bungalows que, si en tota la platja, seria propietat pública i cada família podria tindre aquesta caseta muntada o desmuntada. Era una idea, també, perquè l'habitatge anava... amb el lleure anaven lligats, no? Una idea també molt revolucionària. I una altra idea revolucionària, tot i que era molt catalana, era la caseta i l'hortet. Aquí tenim les cases Macià, que eren unes cases amb un petit hort, també aquest a Torres i Bages, que també no? es va plantejar per el Gatpac. Hem de dir que tot això era dintre un moviment de cases per obrers. El 1911 hi ha la llei de cases barates que fan... Mira, estàvem parlant les cases de Bonpastor, la de Can Peguera, Baró de Viver i l'Eduard Taunós, que són els quatre nuclis de cases barates, i després també una tongada de cases per obrers després de la postguerra, com l'Urbanització Meridiana o el barri del Congrés. No?
Fins aquí, els il·lustres desconeguts que volien canviar Barcelona, la guerra els va impedir, però tenien una idea de l'habitatge molt més social. I anem a la història més antiga, les Vilanoves. Podem veure, això és la porta de la plaça Nova, la porta de muralles, per dir així, i a Barcelona es construïa fora de muralles autèntics pobles. Podem veure tot el barri, el que era l'autèntic barri gòtic. Aquesta és la plaça de l'Oli, ja desapareguda, i era una de les que es deia les Vilanoves, tot el que es pot construir fora de muralla. Hi havia Vilanova de la Boira, de Sant Pere de les Pueres, Vilanova del Mar, que era el barri construït a l'entorn de Santa Maria del Mar, i tots aquests habitatges que van passar, doncs mira, ja a principis de segle, la Via Laietana va trinxar tot aquest barri, que era absolutament dens, que era molt poblat i molt popular, per construir una via ràpida, cosa que ha anat passant a Barcelona en detriment sempre aquesta polaritat entre el transport i l'habitatge. No? Anem a veure modalitats històriques de com s'ha viscut a Barcelona. Una de les més tradicionals és la casa botiga. La mort, que t'hi trien russa. No, no, russa. Que vostè vulgui, passi, senyoreta, passi. L'auca del senyor Esteve, evidentment, i aquí era la idea aquesta de tenir la botiga i viure a la rere botiga. El que es vol recuperar avui, viure que els locals. Vol recuperar, no, tot, veig de viure... que tot tornem una mica enrere, amb la exacte, situació que hi ha. De viure, es deia cases de tienda i escalerilla, perquè generalment vivien en un... En un altell. O en un pis superior, no? Hem de dir que fins al 1760, fins al 1780 era la manera habitual de viure la gent que tenia un comerç, la menestralia, i era força popular. Una altra històrica visió de l'habitatge és el quart de pis. Això és el plànol de la Barceloneta, al principi. Podem veure com eren els habitatges de la Barceloneta, això és 1215, i una casa que veieu aquí a mà dreta, a mà esquerra, que encara es conserva és aquesta. És la casa Barceloneta 1761 del carrer Sant Carles, que és la manera original com funcionava. Però què va passar? 1839, les autoritats militars, mira, diuen que poden fer-se un segon pis. Clar, hi havia problemes per fer-los més alts perquè des de la Ciutadella volien bombardejar Barcelona, havien de poder bombardejar passar Barcelona bombes, i no deixaven l'alçada. Podem veure que el 1868 ja van deixar fer el tercer pis, el 72 el quart pis i el tanto, perquè l'any 53, el ple franquisme, és quan es deixen construir fins a 7 pisos a que la Barceloneta pisos, és i que dividir ja la propietat fins als quarts de pisos. Com vivia l'obrer? Doncs més o menys de manera operística. Ah, clar, arriba el propietari, diguéssim, el banc propietari de la casa. Això és un desnonament belcantista, per dir-ho d'alguna manera, un desnonament a la versió Puccini, era la Bohème, i efectivament la majoria de la gent pobra, el 52% dels habitants de Barcelona al segle XIX, vivien als pisos més alts de tots. I a més no tenien la propietat de res. Hi ha gent que moria amb tres baguls només i la roba de vestir. No hi havia la propietat de cap estri, i sobretot el problema que tenien era la humitat i que vivien molt. Per això el Pla Cerdà va intentar canviar-ho. Podem veure imatges de... Això ja ho vam ensenyar, no? De que la idea original del Pla Cerdà prefigurava una mica la de Le Corbusier, però la gràcia de Cerdà envers l'habitatge és que fa viure a totes les classes socials el mateix edifici. És a dir, no s'agrega per barri, sinó que a la planta baixa viu el botiguer, a la primera planta, a la planta noble, el burgès, i així va pujant, i totes les classes socials viuen al mateix edifici. Estàvem parlant dels problemes que tenen els llogaters a Barcelona, lògicament, per la pujada de preus, però va haver una solució contundent a l'estiu del 1931. Podem veure una imatge de com vivien a Casa de Dormir. El 1931, aprofitant el primer de maig, es va fer una manifestació i una crida a la vaga de llogaters. El primer mes, 45.000 persones van deixar, el mes de juliol del 31, van deixar de pagar el lloguer, i 100.000 persones a l'agost del 31. Aquesta corrua de gent que veiem a la fotografia era gent detinguda per la policia. Perquè, per no pagar. Home, evidentment, no pagar el lloguer. Però clar, quan si eren tants no es podia fer res al final. 100.000 persones van arribar a no pagar, i per això la repressió va ser tremenda. Ara el sindicat de llogaters també diu que bueno, aquesta solució de l'any 31 podia ser una de les solucions. A l'habitatge, Barcelona té un nom, es diu Remuntes. Podem veure algunes de les remuntes,
Veieu? Això ja us sona, oi? Moltes horroroses. Horroroses, aquesta és lletja. Mira, mira la següent. Típic de l'Eixample. Aquesta és absolutament horrorosa sobre una casa modernista. Una altra remunta, aquestes ja són més modernes, són aquests hotels que fan remuntes una mica de vidre, i aquesta és una del carrer Indústria, que ja és de disseny, però no deixa de ser totalment una remunta sobre el pis. La més polèmica, que encara està oberta la polèmica, és aquesta remunta de l'any 62, de la casa Emili Adrià, sobre la casa Batlló, sí, que està, diguéssim, tapant la casa Batlló. Això a les remuntes li deien als anys 60 els barrets de Porcioles, perquè anaven creixent per sobre dels pisos i realment van fer molt de mal a la ciutat, però van fer rics a dues persones. Ui. Són aquestes dues persones. Podem veure la fotografia. Ui, el tornem Núñez a trobar. I Navarro. La Maria Lluïsa Navarro i el senyor Núñez, que van començar amb les remuntes. Tenim el logo de Núñez de Navarro, que durant molt de temps va anar associat a l'habitatge de la petita burgesia i de les classes obreres amb precarietat, i sobretot perquè han creat un dels icones. La gent, els turistes pensen que és el modernisme, però la gran icona de Barcelona és el xamflà de Núñez i Navarro. Aquí tenim un xamflà de Núñez i Navarro, que són aquests pisos construïts contra tota llei estètica, doncs que complien una mica requisits de modernitat, però que van acabar, per exemple, amb la casa Trinxet, van provar d'acabar amb la casa Golferix, la van salvar, però que ara Vallcarca també estan continuant, diguéssim, amb aquesta línia de vincular l'habitatge i l'especulació. Doncs deixem de parlar, m'he quedat callat. Sí, perquè dius pensant Núñez i Navarro i quedes ja planxat. Doncs deixem de parlar de grans constructors, sí, i parlarem ara d'una nova manera d'obtenir, de llogar o de viure en un habitatge. Les cooperatives que s'estan tirant endavant a Barcelona. És una fórmula que hi ha a altres països, a Dinamarca i a Alemanya, si no m'equivoco, i bueno, crec que soluciona part del problema que tenim aquí a Barcelona, que és la poca estabilitat de l'habitatge, a no ser que siguis propietari. És a dir, tu avui en dia, si llogues un pis en un barri, et pots trobar que al cap de 3 anys no pots afrontar la renta i, per tant, tota aquella xarxa veïnal que està així, l'escola dels nens, tot això ho has de canviar amb el daltabaix que suposa. Ara escoltarem el portaveu d'una cooperativa d'habitatge que hi ha a Sant Martí, que es diu Cohouse en Barcelona, i que ens explica que part d'aquesta estabilitat que ens comentaven ara, que dona aquesta nova forma de viure, també ens brinda, doncs, una forma més justa, més humana, més sostenible i més en grup, grupal. En aquest cas, no ets ni propietari ni ets ni llogater, tot i que ho ets a la vegada de les dues coses. Sembla complicat, però és la manera, o pensem que és una manera, una fórmula més, que ens ajuda precisament a que hi hagi més persones que puguem tenir més un accés a l'habitatge amb aquest dret. Estem estalviant d'un 30 a un 40% del que és un habitatge en el mercat, per dir-ho d'alguna manera, no? I clar, jo us poso un exemple, si un habitatge al Poble Nou val un habitatge de 50 metres, val quasi 300.000 euros, en el nostre cas estem parlant de que un habitatge, i exemples concrets com els que fem a Cohouse en Barcelona, està sortint per 150.000 euros. Val, però quin Brigitte. Sí. Un moment, perquè resulta que s'ha deixat un detall i que és el més important. Tornem-hi. El més important, que les persones compartim, compartim i compartim. Una vegada compartim, dissenyem el projecte, busquem on volem anar a viure, entre tots dissenyem el projecte, totes les persones dissenyem aquest projecte, i aquest projecte l'elaborem, evidentment, amb els tècnics corresponents, i decidim des de la nostra privacitat a casa nostra fins a tots els espais col·laboratius i tots els espais on totes les persones que viurem i formarem part d'aquest conjunt, doncs, ens el farem nostre. Doncs ja veureu quina forma més original de compartir, ja veureu, sostre cívic, ja veureu. Hi ha molta gent gran que viu sola i aleshores jo també buscava una alternativa per veure, de buscar una alternativa a això que es diu que actualment a tota Europa la gent busca fórmules per viure en companyia, no? Aleshores vaig anar a parar a sostre cívic i és una fórmula com una altra de poder sortir-te. Hi havia ofertes bastant interessants, amb el sentit de que o compraves el terreny, o l'Ajuntament t'ajudava, o podies anar a la muntanya, segons els gustos que tu tenies, podies anar a parar a la muntanya, al mar, a ciutat, depèn. La cosa era buscar una alternativa per poder viure. Que maco, eh? Sí, molt, molt.
Doncs ara visitarem el primer habitatge cooperatiu que s'inaugurarà a Barcelona i que justament l'ha fet Sostre Cívic. Es diu Princesa 49 perquè és al carrer Princesa 49. Ostres, clar, Princesa 49, oi que sí, ho sabia, com estic de ràpid. És una iniciativa totalment pionera, seran 5 pisos i les 5 usuaris d'estos pisos tindran les claus d'aquí no res, unes setmanes. Va, marxem a Ciutat Vella i entrem a Princesa 49. Som-hi. Les diferències principals que hi ha entre un sistema de lloguer normal i el de dret d'ús, com és aquest, és una, la seguretat. Perquè ara amb els contractes de lloguer, en 3 anys et poden fotre al carrer i ja està. I per tant, aquí no és així, sinó que tens un període llarg. La concessió són 75 anys i per tant en tens per tu i és, a més el pots traspassar doncs, a la teva descendència, si és el cas. Aquest per un costat. I per un altre és un tema també del preu. És a dir, aquí no està sortint més enllà d'uns 480 euros al mes. El mercat o els habitatges que hi ha en l'entorn de Princesa 49 representen un esforç econòmic el doble del que pagaran, i fins i tot a vegades el triple del que pagaran les usuàries per viure, no, per usar i per viure aquí en aquest edifici. Los suelos son una maravilla. Tots els usuaris ja es coneixen, sí. I, de fet, això és un requisit que per nosaltres és molt important en tots els projectes. En tots els projectes, que és que constituï un grup que comença a treballar ja directament amb els arquitectes que redacten els projectes per anar congeniant i coneixent i aportant tots. Per tant, són elements viscuts des de l'origen. Que hagin conservat el terra que havia d'hidràulic està molt bé. Això de guardar els sostres com estaven també m'agrada molt. Intentaré restaurar una mica, ja que sóc restauradora. Sense tocar-lo molt, perquè penso que Patrimoni ha volgut conservar les bigues per un detall artístic que es feia abans. Totes aquestes que tenen aquest color tindran aquest sistema de calefacció. Hem intentat incorporar també altres elements, vull dir que tenim les plaques solars d'aigua calenta sanitària, recuperem les aigües grises, que es fan servir pels sanitaris, recuperem aigües pluvials perquè es puguin utilitzar per l'hort de coberta, i tenim caldera de biomassa alimentada amb pèl·lets. Des del Sostre Cívic es treballa perquè els projectes siguin transformadors, és a dir, no només sigui aquest projecte d'habitatge, sinó la capacitat de, no, de que el fet que estigui al barri de Ciutat Vella, la seva capacitat de transformació amb l'entorn. Per tant, 75 anys, no, ens dona un marge de poder treballar, no, de forma exhaustiva amb altres iniciatives que hi hagi a l'entorn, a treballar amb altres col·lectius i, per tant, no, a poc a poc, a través de l'habitatge, transformar la ciutat. Ai, l'habitatge. Habitatge que pot transformar la ciutat. Que difícil tenir habitatge. Doncs mira, jo us ensenyaré ara una foto que es passa a Jordi Casavall, que va transformar la ciutat, almenys allà on estan, i té a veure una mica amb el que ha explicat l'Antonio abans. Ens diu, aquesta ciutat que havíem plantejat, si s'hagués construït Barcelona, s'hauria semblat al Walden 7, o Walden 7, com li voleu dir, de Sant Just, amb proporcions gegants. Jo no sé quina opinió us mereix això. No es pot fer més grandeta, no? És així petitona, en plan miniatura. Us agrada, no us agrada? Aquí en aquesta foto sembla que caigui, no? Que sigui com... No, el que caien eren les rajoles. És veritat. Sí, perquè durant molt de temps va tindre una malla verda. Qui ho va fer, això? Això, el Bofill i algú més. Com sembla que cau, que no sigui el Calatrava. Perdoneu, és una idea molt de Corbusier que l'edifici sigui el lloc de vida. De vida. Les botigues, tots els serveis estiguin dintre de l'edifici. Això és una idea que no ha prosperat gent perquè a la gent li agrada sortir. Però era interessant. A Berlín vaig veure un edifici de Le Corbusier. A Berlín fa molt de fred, tot allà. Jo sortia al passadís i tenir el supermercat ja m'aniria bé. Però... Mandrós. I som-hi. La setmana passada parlàvem de l'home colom. Vam parlar de dos, del Torrubia, que era el guàrdia civil que portava... Torrubia! Lato! L'home que va portar els coloms a la plaça Catalunya. Exacte. Me'n recordo d'ell molt sovint. Sí, genial. Els nets i baixnets d'en Torrubia. Fantàstic, una alegria, una il·lusió, una ideaca, que diríem. Però ens han enviat, el Federico, em sembla, ens ha enviat un vídeo on es veu l'altre home colom. Veurem imatges. Mira, veieu.
L'Antoni va parlar d'aquest senyor. De l'home dels colors. Era aquest, oi que sí? Que va tindre una vida absolutament de pel·lícula, desgraciadíssima, i que va tornar a Barcelona, havia estat treballant aquí. Però va perdre la dona, no? No, no, és que el van segrestar. El van segrestar, va aparèixer a Gijón, i feia tanta vergonya que l'haguessin segrestat que va anar a Cuba a treballar. I quan va tornar, després de 60 anys de treballar, de penes i treballs, un dia li van fer un reportatge per la tele i la dona va dir, però si este... Mi marido. Que maca la imatge. I l'home, doncs, de Clot i Sagrada Família, per això les imatges sortint de la família, recordem que ara té un gegant de Sagrada Família, és l'home dels colors. I acabem amb un altre animal. Ens ensenya el Lycbron, em sembla que ho dic bé, Lycbron. Això dels noms de Twitter no és el meu. Diu, brutal aquesta campanya, i és un gosset com de guix, sembla, no sé. Però anem a apropar-nos, anem a apropar-nos. La màgia de tecnologia. Es diu Samsó, i diu, com ell, més de 400 animals de companyia abandonats resten a l'espera d'una nova llar. No els deixis esperant, adopta, i si li dones la volta, tens el codi Bibi, QR, que diu, escaneja, codi entra, i llavors t'informen, perquè diuen que cap gos sense casa, igual que avui estem tractant el tema de cap casa buida, cap persona sense casa. Que bonic. Molt bé. Cosetes. Bé, ara, si us sembla, parlem de cases prefabricades o... com se'n diu? Ara ho explicaré. Val. Primer diem cases prefabricades. Cases prefabricades. Deixem-ho aquí de moment. Resulta que a Barcelona, abans que s'acabi l'any, tindrem les primeres cases prefabricades. I seran de lloguer, estaran als barris de Ciutat Vella, Sant Martí, seran habitatges públics. I quina és la gràcia així d'entrada? Doncs que la construcció, com que no es fa al lloc, es fa molt més ràpida que un habitatge normal. L'Ajuntament diu que un habitatge normal, conegut fins ara, dura uns 6-7 anys, en canvi, un prefabricat, amb uns 9 mesos, ja està allà, llest perquè hi entri la gent. I la gent, què en pensa? Aviam, jo crec que és una manera, el que passa que també s'hauria de mirar doncs, habitatges que estan buits, sense estar llogats o sense ser vivenda, que es pogués reconvertir en vivenda, que el lloguer també fos més assequible i que d'alguna manera doncs, això fos com, com a última opció o com una opció també paral·lela, però que diguéssim, la persona que vol viure en un barri tingués el dret a trobar un edifici. Ara us explicaré per què no s'haurien de dir cases prefabricades. Ahir vam fer una entrevista al director tècnic de l'Institut de Construcció de Catalunya i ens va explicar que s'haurien de dir cases industrials. Ara us faig una pregunta a tots. Vosaltres compraríeu algun aparell, per exemple, una rentadora que ha estat feta a la intempèrie? No, a mi no. No? Doncs per què comprem cases que estan fetes a la intempèrie? Escoltem el director tècnic d'aquest institut. El mòbil que tots portem a la butxaca s'ha construït o s'ha fabricat en unes naus, en uns laboratoris, en condicions controlades, amb uns operaris que saben exactament què han de fer, amb un projecte absolutament estudiat, i quan aquell aparell surt de la fàbrica no hi ha cap dubte, cap ni un, de que funcionarà a la perfecció. Per què això no ho exigim d'un habitatge? Pensem com es fa un habitatge. Un habitatge es construeix, o un edifici d'habitatges, o d'altre tipus, un edifici d'oficines, es construeix a l'aire lliure, per començar, en condicions sotmeses a la climatologia. Un dia plou, l'altre dia neva, l'altre dia fa vent, els operaris aquella nit no han dormit bé, han arribat tard a la feina i tenen pressa per acabar... És a dir, per què tots aquests condicionants que afecten a la qualitat del producte final els admetem quan parlem de construir edificis o habitatges? El que volem és fer que els habitatges es produeixin d'una manera que s'assembli més a la producció industrial. És a dir, a la producció industrial que ens dona la qualitat que exigim a qualsevol bé de consum. Doncs crec que ha quedat molt clar, perquè va parlar molt clar. Anirem a veure com es projectaran aquests habitatges industrialitzats de Barcelona i veurem que Europa, ja fa anys, com ens passa en moltes ocasions, expliquem que Europa ens van adelantats, sobretot cap al nord d'Europa. Veiem la projecció, la infografia de com seran aquests que es situaran a tres districtes de la ciutat. Veieu que podrien semblar habitatges doncs, construïts convencionalment. Anem veient aquestes fotos que tenim. Aquesta és la imatge de nit. Més són habitatges que es poden traslladar. Un cop s'han fet, quan es comenci a construir l'habitatge definitiu aquí, doncs es poden traslladar a un altre lloc. Anem ara a Londres, a Ladywell.
aquests són uns altres habitatges industrialitzats que, a més, els va idear un arquitecte molt famós, Richard Rogers. No sé si us coneixeu. Es veu que és un arquitecte molt famós. I aquests pisos són destinats també, són pisos socials, que estan funcionant i que es veu que el seu resultat és molt positiu. Semblen postis, sí, blocs de postis. Bueno, sí, perquè són originals, perquè l'arquitecte els ha fet així, perquè han de ser lletjos perquè siguin industrialitzats. I anem a Copenhagen. Com sempre parlem de bicicletes, sempre acabem allà, a Copenhagen. Allà s'ha fet un barri sencer. Aquí veieu una infografia, però aquest barri ja existeix. I aquí és per a estudiants. Mireu que bé, les zones comunes amb plantes. Per què? Els estudiants han d'estar... Sí, portada, però mira, per què no? Sí, per què no? Sobretot per estudiants. Que mireu quin piset més. Déu-n'hi-do. I a més per estudiants, que aquí també fa molta falta. Sí, sí. Anirem ara a un altre país que molts cops mirem, que és Amsterdam. Ah, no, perdona, a Holanda. Anirem a la ciutat d'Amsterdam. Aquí es va fer també aquests pisos industrialitzats, que són per a estudiants, perquè aquí també hi havia un solar, que es veu que tardarien uns 3 anys a construir el que volien fer, i van dir, per què no l'utilitzem mentrestant? Perquè els estudiants de la ciutat doncs, tinguin un lloc on viure. Molt ben pensat. I ara anirem a uns habitatges industrialitzats que a mi m'agrada molt, a Suïssa. Mireu quin habitatge que sembla. Bueno, jo crec que és fusta. No sé, aquests no sé si eren socials o no, però mireu que macos que són. A més, fins i tot podries tenir un jardí i tot. I també aquestes zones comuns, que dèiem, no? Que sembla que tothom es trobi. No? Sí. I anirem ara a Catalunya, perquè a Torelló, a Osona, ja es van donar les claus de 31 pisos de protecció oficial fets d'aquesta forma industrial. Es va fer la Generalitat i es veu que ja van repartir, van fer un sorteig d'aquestes claus. A més, la producció industrial, segons ens han explicat des d'aquest Institut de Construcció de Catalunya, redueix els residus i, sobretot, el temps. Tot el procés de producció està perfectament estudiat. És un sistema molt més sostenible perquè no hi ha residus, o es minimitzen els residus. No hi ha impactes ambientals. No es produeixen tants residus a peu d'obra que molesten al final el ciutadà i que acaben sent residus que van a abocador o que s'han de gestionar d'alguna forma. Amb experiències internacionals que coneixem, el temps de, podríem dir, de muntatge en el lloc de l'edifici pot anar de setmanes a pocs mesos. Ai, com us he dit abans, continuo aquest recorregut per la Conejera, que ja veureu que al final és que, bueno, ja ho veureu. Yo no conocía para nada el movimiento Ocupa, ¿eh? Es una opción de vida al final, ¿no? Porque no queréis entrar dentro del sistema normal de especulación inmobiliaria, ¿no? De los precios. A mí particularmente lo que me ha traído al Ocupa ha sido el circo cuando he llegado aquí en Barcelona en la época de la Macabra. ¿De dónde vienes tú? Era una grande Ocupa, yo vengo de Brasil. De Brasil. Y esto me ayudó mucho a poder vivir yo de mi arte, ¿no? Es como una manera más alternativa. Como nosotros viajamos, nos movemos mucho cuando somos artistas de circo o de calle, pues poder mantener un sitio de una manera que no sea solo pagando, digamos, que lo puedas llevar de alguna otra manera. Pero porque a lo mejor del arte, igual es un tema económico o es una filosofía de vida. Filosófico también, yo creo que las dos cosas, una cosa lleva a la otra, ¿no? Como que no somos tan consumistas, la manera que tenemos de vivir es una manera más. El mensaje es que con poco se pasa. Sí, con poco se pasa, o más bien una otra manera de hacer las cosas, ¿no? De construir, de aprovechar algo que no está siendo utilizado, ¿no? No, por ejemplo, esta casa aquí, si no fuera nosotros, ya se hubiera caído, ¿no? Seguramente la hubieran dejado caer y nosotros la hemos mantenido. Nenas, ¿hace mucho que estáis dentro del movimiento Ocupa? Sí, ya son como 10 años. ¿Es opción de vida, como me ha explicado Pedro también? Sí, que luchamos contra la especulación inmobiliaria. ¿De qué manera lucháis vosotras? Pues porque dando vida a espacios que se supone que están abandonados, que ya no tienen ningún uso. Ahí hay un montón de gente sin casas. Y casas sin gente, así que muy bien. Y la autogestión, ya me ha dicho Pedro, que cada uno entre vuestra energía que ponéis, pero luego aparte, pues donaciones y con vuestro espectáculo, que también cobráis entrada, por ejemplo. No, es que la filosofía de vida de claro, es que no lo espectáculos y demás es un poco todo alternativo, es para que todo el mundo tenga acceso a la cultura. Vale. Todo el mundo puede venir, simplemente con que nos dé una sonrisa nos vale. Aquí no está el dinero de por medio. Pues yo creo que una frase simbólica es que no más gente sin casa y no más casa sin gente.
Passem, Antonio, a parlar d'un pla urbanístic. A la ciutat n'hi ha uns quants, tu ho saps millor que jo, el dels Tres Turons, el de Bon Pastor, el de Vallcarca, i hem triat este per qüestions de temps, no els podem fer tots. Fem una mica d'història. El 2002, a Vallcarca, una modificació del Pla General Metropolità contemplava construir una gran rambla verda i això obligava a esborrar del mapa el nucli antic amb totes les seues cases. El 2008 va començar una escalada d'enderrocs, que es va aturar el 2014. Mentrestant, un moviment popular reivindicava participar en el canvi de fesonomia del seu barri perquè fos més sostenible i més social. Ara, fa justet un mes, se va donar la primera llum verda a un nou planejament urbanístic que recull els acords del procés de participació veïnal. El pla ara està en període d'exposició pública fins al mes vinent i un dels seus punts centrals és l'habitatge. Una dada preveu la construcció de 91 habitatges de protecció. Un pla urbanístic, escolta, hauria de ser un pla de millora de la vida dels veïns. Sobretot de millora, aviam. A veure. Tots els plans urbanístics són massa llargs per definició. I això és el problema principal. Per què es fa un pla urbanístic? Per millorar. Per millorar la vida de les persones que viuen en un barri. Si aquestes persones l'han d'esperar desenes d'anys, moltes moren. Altres ja acaben a la residència quan han acabat i la majoria marxen per mil motius. Primer perquè van faltant cases, després perquè es va degradant o perquè no li agrada les conseqüències de la degradació del barri i finalment perquè quan s'acaba i es fa aquesta reforma tots els preus pugen i aquest veïnat marxa i ve un altre nou veïnat. Aleshores, de què li serveix al veïnat un pla urbanístic per millorar el barri? Per veure com empitjora, patir-lo i no gaudir-lo. Hem de destacar que ell viu en una de les cases afectades pel pla urbanístic de Vallcarca. I aquesta situació la qualifica de limitació permanent. La meva casa doncs, no avança, per exemple. Vull dir, és una casa molt antiga, la van apedaçant perquè la propietat aquesta concreta s'esforça, però és una limitació permanent, no? I després és una limitació en quant a la teva vida, no? O sigui, dius, jo em vull estar aquí, però no sé amb qui, com hi podré ser. I això, pues, sempre et pesa. És una motxilla que portes sempre. Els veïns intenten opinar sobre com volen el seu barri, sobre com volen que es canviï aquest pla urbanístic. Però, nen, al final tot és política. Mira. Crec que moltes vegades els plans urbanístics responen més a voluntats polítiques de posar-se medalletes en una consorci amb empresaris del món immobiliari i que a vegades els veïns som els que últim pintem. I després, quan a vegades, com en el cas de Vallcarca, després d'anys de lluita de ser molt pesats i hostigar molt els polítics de Vallcarca, veiem que ara, que s'ha aprovat l'aprovació inicial, per disputes i per arrencar-se quatre vots i per fer-se oposició entre partits, els hi és absolutament igual el que tu pensis o el que els veïns diguin o si el pla ha estat consensuat pel veïnat, que per fer-se la punyeta els uns als altres, a vegades et van paralitzant aprovacions de plans urbanístics i de reformes sense cap sentit comú. Pel que diuen, els de Vallcarca s'han fet de la cofraria de la Verge del Puny, per allò de que aviam si és que vindran maldades. I clar, això no beneficia gens al comerç. Últimamente han cerrado bastantes negocios. Supongo que el motivo ha sido debido a la problemática de las viviendas, porque, por ejemplo, en mi caso en particular, me he encontrado gente de que no se atreve a comprar muebles porque como los van a expropiar y cambiarles de vivienda, no saben si los muebles que compren los podrán utilizar en la otra vivienda o no. Entonces, la gente está muy retraída en comprar cosas como carpinterías de aluminio y cualquier otro enser para su propia casa. Todo esto también les hace retraerse un poco en el tema de alimentación y de todo en general, porque no saben el gasto que van a tener en los cambios. Esto en cuanto a la gente que la expropian para llevarlas a otro sitio, ¿no? Y bueno, todo esto parece que no, pero afecta bastante a lo que es el comercio en general. Algunos comercios nos mantenemos por los pelos, intentando aguantar, a ver si hay un cambio de situación en todo esto y podemos volver a remontar otra vez.
Seguirem tractant altres aspectes de l'habitatge en propers programes, perquè donava per molt, però vull acabar amb un missatge que l'he escollit com una miqueta per resumir les xarxes, el que diu la gent. L'APU BCN, o APU Barcelona, diu: el que s'ha de fer és un món sostenible on els locals i habitatges buits es transformin en espais útils per la societat. A més, acabar amb l'avarícia i l'especulació. Jo crec que amb això ja està tot dit, ja, oi? Ja podem marxar i tot. I molt bé, doncs vinga, gràcies. Adéu. I gràcies per ser-hi. La setmana vinent farem un programa que hem titulat Mar i muntanya. Ai, quina gana hem entrat. Com els millors arrossos. No parlarem d'arrossos, parlarem de la sobreexplotació del litoral i de la muntanya de Collserola. Parlem dels barris que tenim així com més allunyats, que també són Barcelona, mar i muntanya. Fins la setmana vinent. Bona setmana. Adéu. Adéu.